Aquest és el nou centre operatiu de salvament de la platja d'Alcúdia, una instal·lació amb sala de primers auxilis i atenció als usuaris que substitueix l'anterior caseta, que rondava els 30 anys. Hi fan feina nou socorristes que a l'agost amplien el seu servei fins a les 7:30 de l'hora baixa. Enguany, a més, s'han habilitat un centenar de places reservades per a persones amb mobilitat reduïda al costat de les passarel·les d'accés. En ple estiu, una mitjana de 20 persones necessiten ser ateses diàriament en aquest punt. Els serveis i la seguretat, com aquesta que s'estrena avui, és un dels aspectes més valorats per atorgar les banderes blaves. Precisament el port d'Alcúdia l'ha perduda per no donar excel·lent en un control de qualitat d'aigües. D'altra banda, Calvià n'ha recuperat dues, però per un problema amb les depuradores ha perdut 4 banderes. Fa més de 25 anys que la platja d'Alcúdia presumeix de bandera blava, un distintiu que certifica la qualitat de les platges. Enguany, però, una de les analítiques de l'aigua ha estat qualificada de bona i no d'excel·lent, la qual cosa ha fet perdre la bandera blava a la platja d'Alcúdia. Excepcional dia 10 de maig. Què va passar dia 10 de maig? Hem donat voltes i hem pensat si és aquell temps que es va ploure, perquè me'n recordo que s'ha anomenat massa dia 7 de maig i possiblement va ploure molt, perquè això sí que me'n recordo que va ploure molt, menys si ha hagut en aquesta ploguda i van treure alga, no sabem exactament què va passar, però el dia siguent està solucionat, però clar, si el fas dia 10 i te surt que no té la mateixa qualitat que els altres dies, per aquest motiu, únic motiu, m'hauran llevat la bandera blava. El distintiu valora la qualitat de l'aigua, la neteja i els serveis que ofereix la platja, com el socorrisme, una ensenya de la qual la majoria dels turistes no en tenen coneixement. I never know what blue flag means and I never actually search especially for blue flag. Know that, but I will search now. We have the blue flag in Denmark, I just didn't know if it was the same here, but I guess it is then. I had no idea. No, we didn't know that. We don't look at the flags. Tot i que valoren positivament aquesta platja. A lot of good things about Alcúdia beach and it's really good beach, it's quite clean and checking it out. First impression, very good. Very good quality of the sand. L'Ajuntament d'Alcúdia remetrà un escrit a l'organisme encarregat d'aquest distintiu per saber el motiu exacte pel qual l'aigua no tenia la qualitat suficient i per poder evitar-ho a partir d'ara. Les Penyes Roges, el Toro, és una de les 4 platges del municipi de Calvià que enguany han perdut la bandera blava. Alguns dels banyistes en donen la culpa a la massificació de vaixells. Yo pienso que es por el puerto, que lo han ampliado recientemente y creo que crea mucha contaminación. Antes me gustaba mucho más esta playa. Pienso que tantos barcos y tanto puerto no le viene bien. Però per d'altres continua sent la seva platja preferida, amb bandera o sense. La verdad es que me gusta mucho esta playa y está muy bonita y es un lo siento que le quitaron la bandera azul. Me parece que está limpia, mejores que las otras para bañarte y más en la caleta, mucho mejor. Yo la verdad que es a la que vengo siempre y para mí es la mejor playa que hay, súper tranquila y muy buena. Yo por mí le daba el verde. També s'ha quedat sense distintiu l'oratori de Portals Nous i aquest altre, la platja de Santa Ponça. Molts banyistes diuen que no hi veuen diferència en l'any passat. No veo tanto descuido, en el sentido que la veo bien tal como el año pasado. Estoy aquí da un año, siempre me ha gustado y los niños aquí se lo pasan súper bien, es que no lo entiendo el porqué. I la darrera platja de Calvià que ha perdut la bandera blava és la Romana. Totes 4 s'han perdut perquè l'Ajuntament ja no les ha presentat, perquè han tingut algunes incidències en les depuradores. Ja estan resoltes, però el consistori es queixa que no es té en compte la gestió del problema. A més, l'associació que concedeix les banderes és cada vegada més exigent de la qualitat de les aigües depurades. Ha perdido no porque estén mal el agua de sus playas, sino porque todavía tardará un poco en que esa segunda depuradora pueda cumplir la directiva. En canvi, si s'ha recuperat la bandera blava d'Illetes i Cala Comtessa, que l'any passat no la tenien. L'Ajuntament recorda, però, que fa controls periòdics a l'aigua i l'arena de totes les platges del terme municipal de Calvià per certificar la qualitat del bany, una informació que es publica als panells públics de cada platja.